En 2015, l'espai de l'Esquerra Transformadora va obtindre un rècord de vots, 5.409, que donava un total de 8 regidors i regidores sumant el representant d'Esquerra Unida. Vist des de la serenor de la distància que dona el temps, no haver pogut arribar a un acord que permetera l'entrada d'Esquerra Unida al govern potser no va ser tan bona idea. Va representar obrir un front de desgast i tensió no només amb Esquerra Unida, sinó també amb el sector de població, en molts punts afí, que legítimament li donava suport. Ja ho hem dit alguna vegada, ens vam trobar enmig del foc dels que volien canviar-ho tot i dels que no volien canviar res. Nosaltres carregats amb la nostra ingenuïtat i moltes ganes de fer. La idea de les rotacions dels companys de govern de Si se puede va ser un desastre i va crear molta tensió i soroll en aquell govern. Va ser, sense cap dubte, un gran pal a les rodes del govern municipal. Per als que insistien en que entrarem al govern a qualsevol preu, ja queda clar on hem quedat els que entraren al govern i els que no. La pèrdua de representació de Podem potser van patir el miratge que nosaltres vam viure en les eleccions de 2019, pensar que pel simple fet d'estar en el govern els vots havien de caure a cabassades. És una pèrdua dolguda, quant a que facilita el govern de la dreta extrema Xirvella i deixa fora el consistori una veu amb la que compartim molts punts en comú. La digestió dels resultats electorals del 28M està sent dura, especialment per als que havent tingut damunt la taula una proposta de confluència seriosa i extraordinàriament generosa, la van rebutjar i s'han quedat fora de la corporació municipal. Dins d'un mar desastrós i que convida a escapar a córrer, els que venim del valencianisme polític i de molts anys de picar pedra, sabem que l'única cosa que queda, agafant el lema de l'empresari i agitador cultural valencianista Nicolau Primitiu, a Compromís no tenim res en contra de l'empresariat, per més que alguns s'hi empenyen, és treballar, persistir i esperar. Comencem a sumar ja. Alguns col·lectius i persones de l'esquerra de Xirvella ens heu demanat des del minut zero que treballem per crear una alternativa forta des de l'esquerra transformadora que sigui una ferramenta útil per a Xirvella. El 23 de juliol tindrem una primera oportunitat per encetar aquesta línia de treball conjunta i engrescadora. A nivell estatal l'acord ja està fet. Els principals partits valencians d'esquerres concorrerem junts en les pròximes eleccions generals sota la marca Compromís més sumar i amb la voluntat de sumar per guanyar i consolidar un espai polític a l'esquerra del bipartidisme que servisca per a parar el retrocés social al que ens enfrontem, protegint, garantint i ampliant els drets i els avanços aconseguits en els últims anys. Parar la dreta en les seves diferents versions és faena de tots i totes, i el PSOE en això no ajuda molt. Qüestions com vetar Compromís a la mesa de les Corts Valencianes en esta legislatura no sembla el més intel·ligent per derrocar la dreta en el futur. Comença ara un nou temps de 4 anys que hem de saber aprofitar per a respondre a la demanda d'unitat que s'estan traslladant les nostres veïnes i veïns davant la constitució d'un govern municipal ultraconservador. Tenim per davant un triple repte. A curt termini, donar suport a la candidatura de Compromís sumar en les pròximes eleccions generals, també començar a plantejar alternatives d'esquerres al govern municipal de la dreta i d'extrema dreta i a mitjà termini consolidar una alternativa municipal d'esquerres al bipartidisme, una alternativa sòlida, sense improvisacions d'última hora i capaç de guanyar la confiança de la ciutadania en les pròximes eleccions municipals. Sense esperança no hi haurà il·lusió ni podrem tornar a enamorar el nostre electorat. L'electorat que en 2015 va sumar 8 regidors i regidores a l'Ajuntament de Xirvella. Amb humilitat i molt de treball cal obrir portes a l'esperança per a recuperar el futur. Cal més cooperació i mobilització. Cal explicar millor el que fem i les nostres propostes de futur. Sumem per a guanyar. I en esta tasca vos necessitem a totes. Hageu votat a Compromís o altres opcions d'esquerra, o hageu decidit quedar-vos en casa en esta última ocasió.